Jo crec que en este Consell, com en altres, ja s'ha demostrat que la federació ha esdevingut, jo crec que una ferramenta bàsica per als municipis en matèria de formació i en matèria d'assessorament. En una època de canvis legislatius importants, especialment la llei de contractes, jo crec que la federació ha sigut la primera que ha donat el pas endavant i crec que molts municipis ens estan reconeixent, jo crec que com una organització que fins ara tenia unes funcions que no estaven massa clares i que ara, gràcies a un treball, jo crec que molt intens, s'està aconseguint que siga aquest referent i aquest telèfon on se crida per a resoldre dubtes i per a buscar solucions als problemes. I a més, en tota la, jo crec que regeneració econòmica de la pròpia institució, pense que la federació té molt de sentit avui en dia com aquesta organització que serveix per a tots els municipis de nord a sud, per als més de 500 municipis valencians. Des del nou govern de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies ens hem implicat molt en la defensa del municipalisme i una de les nostres banderes que estem fent és el tema de la formació, on estem superant les persones que cada any se formen, tant personal al servei de l'administració com càrrecs electes, i després també hem demostrat durant aquest Consell d'avui com en matèria econòmica hem fet un esforç importantíssim per a llevar-nos de damunt l'herència del PP de 2.700.000 euros de deute, l'hem reduït a 700.000 euros i esperem acabar el mandat en 0 euros. Estem posant a la federació com a un instrument al servei dels pobles i de les ciutats per a també defensar els nostres interessos davant de la Generalitat, de les Diputacions i de l'Estat espanyol, el govern qui el governi, i ara és una bona ocasió per a demostrar-ho. Evidentment, jo penso que és un tema importantíssim. De fet, la federació ja es va fer present l'altre dia en València en la concentració per l'alliberament abans del canvi de govern. Jo penso que és molt important que amb el canvi de govern tornem a reiterar el nostre compromís des de la federació i a banda del nostre partit des de la federació, de tots els partits que formen part de la federació, per l'alliberament, a més 100% gratuït, i importantíssim que no se'ns clave el tema de la vinyeta o del peatge suau i que alguns lobbies estan intentant ja marcar el camí per a que sigui. Jo pensava que era un tema important i en aquest sentit he intervingut en aquest Consell de la Federació. Bé, jo crec que així a Onil hem constatat una vegada més que estem fent una molt bona feina des de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, especialment des del nostre grup Compromís. Jo crec que s'ha posat damunt la taula les necessitats dels nostres municipis, les necessitats dels nostres governs, i a més hem de tenir en compte que recentment s'ha fet un canvi de govern, però que nosaltres tenim una agenda valenciana i tenim les idees molt clares per a seguir lluitant pels nostres interessos i pels temes que ens afecten, i que crec que som conscients de la feina que n'hi ha per davant i per tant no anem a defallir en este empeny.